Aquesta temporada t'esperem a les Angles. Gaudiu d'un munt de promocions per tota la família amb una reducció immediata de 100 euros per la compra de 4 forfets de 6 dies per família. A lesangles.com podreu veure en permanència les webcams sobre el domini esquiable. A les Angles, l'esquí és fantàstic. Més detalls a lesangles.com.